El cinematògraf va néixer fa més de 100 anys creant així un nou llenguatge, l'audiovisual. La suma de molts descobriments va provocar la màgia del cinema. Fruit d'aquest descobriment s'estableix una tensió entre la pulsió visual i la pulsió narrativa que va explosionar en diferents tendències i possibilitats. La indústria cinematogràfica es construeix sobre la idea de la narrativa a partir dels gèneres cinematogràfics. El cinema captura les imatges per crear la il·lusió del moviment. Suma't al moviment. Nosaltres t'acompanyem en el teu somni. Aprèn a la Casa d'Oficis de Producció Audiovisual de Mas Carandell.